Moció d'urgència que formula el grup municipal popular d'Ondara sobre el canvi de dia i hora de celebració dels plens ordinaris. El ple organitzatiu d'aquesta corporació de data 30 de juny de 2011 es va acordar que les sessions ordinàries se celebrarien l'últim dijous de cada mes par a les 20 hores. Aquest acord va ser modificat en el darrer plenari de data 27 de juny de 2013 per variar el seu horari i adaptar-lo a un més adequat. La celebració del ple de la corporació comporta la corresponent tramitació reglamentària de convocatòria de comissions informatives i l'emissió dels seus dictàmens dins dels terminis estipulats. Si bé és cert que sí ha anat fent-se últimament en les darreres corporacions, cada vegada són més els ajuntaments que celebren les sessions plenàries en horari de matí. I és que seguir la inèrcia de celebrar les sessions per la vesprada nit, avui en dia ha perdut en grans ocasions la raó de ser, ja que els veïns solen tindre notícia dels assumptes batuts en el plenari per altres mitjans d'una manera immediata o ràpida, web municipal, web dels grups municipals, ràdio municipal i altres, premsa escrita i últimament via internet de manera visual, ja que avui qualsevol veí pot visionar còmodament tot el ple sense des de sa casa i fins i tot detindre's en allò que li pot interessar més i veure tantes voltes com vulgui. D'altra part, la participació o intervenció directa del públic després del ple, tot i que s'ofereix, és ben escassa i no justificaria de cap manera seguir mantenint l'horari de vesprada nit per aquest sol motiu. A més, hi ha raons per a que sigui més pràctic i funcional passar l'horari de celebració de les sessions plenàries de matí. Aquest horari coincideix amb l'horari de les oficines municipals i, per tant, de la presència de la plantilla de personal que està a aquestes hores a disposició de qualsevol dubte que es pugui plantejar durant la celebració dels debats. Finalment, a més del nou horari, també es preveu que canvi el dia de la setmana de la sessió ordinària, que passaria a ser dimecres, per fer-la coincidir amb la presència de la totalitat del personal de l'oficina tècnica, cosa que avui no és així en dijous. Per la qual cosa s'eleva al ple de la corporació la següent proposta d'acord. Canviar l'horari i dia de celebració de les sessions ordinàries del ple municipal a l'últim dimecres de cada mes part a les 13 hores. Excepcionalment, el ple corresponent del mes d'agost i desembre se celebrarà el tercer dimarts del mes de setembre i desembre respectivament. En qualsevol cas, si el dia que correspon a fer el ple ordinari cau en festiu o vespre de festiu, la sessió s'avançarà al dia anterior. No obstant això, quan concorreguen circumstàncies especials, l'alcalde podrà convocar la Junta de Portaveu per a fixar una altra data. Alguna intervenció sobre l'urgència? Sobre l'urgència, o de la moció o de lo que... jo què sé. Però dice que tenim que parlar de l'urgència i tenim que parlar de la moció. Pues sí que trobo urgent de parlar d'això. Sobretot perquè el pròxim plenari no cau Nochebuena o Nochebuena. No, per això ho dic. I el Cap Vell ja caurà. O Nochevieja, jo què sé, no estaria mal. Ja posats. Passem per la votació de l'urgència. Vots a favor. Vots en contra. 8, 6. Passem a una intervenció respecte a la moció. Quin és el verdadero motiu? En realitat, perquè imagine que podràs entendre que la majoria dels regidors i també les persones que venen a veure els plenaris i això ho tenen més complicat dins d'esta hora. Evidentment, jo no tinc cap inconvenient de la meva feina, a mi donen permís, Àngels també. Àngel suposa que per la xic vindrà, vindrà més coses per vindre. Ell també vindrà, té permís, Pepa ara per sort té disponibilitat, però quina és la finalitat? Jo crec que en la moció ho he explicat prou bé, en l'exposició de motius. Jo trobo que això és complicar quan es parla prou les coses. Quins són els motius? Jo, en aquest cas... Una cosa, i és que el que no podem és, quan vosaltres com a oposició podeu posar les traves que podeu al govern municipal, tinguem que acceptar-les, i després quan nosaltres pensem que aquest és el millor horari per al govern municipal i per a la funcionalitat de la corporació, enteneu que el que fem és no posar traves. Trobes... Espera, està parlant jo? No, sinó... Dius de les traves, o sigui, sí, nosaltres podem posar totes les traves que tu vulguis, però al final, o sigui, tu eres el rulo, tu passes, fas el que et dóna la gana. Sí. Bueno, de totes maneres, jo penso que qualsevol persona de sentit comú té clar que aquesta hora dificulta molt, per almenys els membres de l'oposició que no podem
vale, que no cobrem un jornal i que tindrem que deixar d'anar a treballar en el puesto, vale, els meus alumnes es quedaran sense professor aquestes hores, aniran de guàrdia, si a cobrir-me i tal, no sé, i sé que això, com bé acabes de dir, ho fas per a fotre. És l'única finalitat, no ja m'ho diu, tu ho has dit, nosaltres podem posar totes les traves si voleu. Correcte, tu ho has dit, per a fotre, vos foteu, t'ha faltat dir. Però bé, escolta, no podem fer res, Ximo. Si tu votes això... Tu saps millor que ningú, que nosaltres pensem que el plenari celebrant-se de matí és millor que celebrant-se de vesprada. El dubte que hem tingut avui, per exemple, en el ple, que Pepa ha plantejat, l'haurem resolt en seguida. Al mateix moment. Qui? El del lletrat, que m'ho vinguera a donar l'explicació. Per tant, ja tens una prova més per a fer plens pel matí. Però el que vull dir de la Carles és que al final, si hi ha bon entendiment, quan és una proposta d'alcaldia de celebrar un plenari i canviar la data d'avui, per la fetxa que era i pel motiu que era. Com, perdona? Recordes que van haver una proposta de l'alcaldia, tant d'un com l'altre, a canviar el plenari d'avui el dia i l'hora? Sí. Una contestació que és falsa. Una Un contestació que és falsa. moment. I per tant, si entenem que nosaltres tenim que assumir quina és, jo penso que al final tenim que saber cada un estem. I de moment, el govern municipal està cincat. I per tant, el que pren les decisions de la majoria de corporació és el govern municipal. Jo entenc, des del principi de legislatura, i no d'esta, d'altres, que el plenari de l'Ajuntament hauria de celebrar-se en horari d'oficines, per a tindre tot el personal que tenim en l'Ajuntament. I més que res perquè avui tenim el plenari en menys de 24 hores penjat en les redes socials i la gent pot veure perfectament què és el que hem debatut i què hem dit cada vegada. Per tant, no n'hi ha una problemàtica de saber realment quina és l'opinió del grup municipal a l'hora de la gestió diària de l'Ajuntament. Per tant, la moció argumenta molt bé què és el que diem, però tu mateixa t'has contestat a la pregunta. És per a fotre. I a més, però que ho saben tots, així no estic dient res nou. És de caixó. El que estic dient al final té sentit. I tu saps que té sentit. Bé. Perdona, què li has dit que avui modificar el ple? No, que una de les últimes qüestions que he dit sobre aquest tema és el plantejar fer una modificació del plenari que pensa que tots podien, fins inclús que diguin que no podien. Però per a que canvi. Sí, perquè haurà canviat el ple d'avui i al final has dit que no perquè un grup va dir que no. Entonces, com el grup va dir que no, doncs no es fa. Entonces... Vosaltres vau dir que no. Sí. No sé de què estou parlant. El motiu és justificat. El motiu és justificat. Després, igual que tu li dius sempre a Pepa, informa't de les coses i tal, abans de dir alguna cosa, tu també pots fer el mateix. Vale? Jo, en els meus propis ulls, sabia que el que tu m'havies dit no era. Però quan? Ahir. Vale, quan t'ho vas dir jo? Bueno, quan t'ho vaig dir jo? Vaig parlar en... Per tant, si hagués preguntat, sabries. Si hagués preguntat, sabries. Per què? Per a fotre. Correcte. També està Clàudia. T'ha sobrat tot això que has escrit. Sí, t'ha sobrat tot això. Mira lo fàcil que era les paraules. Passem pues a la votació. Pepa, jo vull lamentar que tota la gent del PP que ve així, que si eren un tot, no podrem venir igual, perquè jo m'he donat compte que no venen tots els panes a la una. Jo ho lamento per tu, que t'esplaies sempre. Perquè no sé persones mateix. Només això. Passem a la votació. Vots a favor? Vots en contra? De l'urgència, estem votant l'urgència. L'urgència vam votant, però ara ja és...